Ei, hola! Aquestes vacances, quan surti, jo em aniré a comprar un gelat. De xocolata, és el meu preferit. Us agraden els gelats? Univers, l'he convertit en cançó. He despullat una... A vegades m'agrada llevar-me molt d'hora per veure sortir el sol. Mireu. He relliscat sense por. Miro de no perdre el temps. Us animo a que ho proveu. Sé com jo soc. O una posta de sol, també són xules. Quan et mires al mirall, Mireu. reflexa la llum del sol. Tan adones que no estàs sol. Jo aquest estiu aprofitaré per... trepitjar la gespa a la muntanya i la sorra a la platja. Les flors de l'esperança de creure en tu mateix. Jo us recomano anar a la platja amb gorra, les ulleres i crema de sol. I no us oblideu la tovallola. Me'n vaig a la platja. Adeu! Nois i noies, us convido a que practiqueu a tocar un instrument durant aquest estiu. Un petó molt gran! He relliscat fins al fons, miro de no entendre res, miro de ser com jo soc. Aquest estiu aprofiteu per cuinar, fer receptes noves, que segur que us surten boníssimes. Bon profit i bon estiu! Quan arriba la nit, podem gaudir de les estrelles. Jo les miro cada nit. I vosaltres? Us ho recomano. El que no creu en si mateix. Jo aquest estiu aprofitaré per fer manualitats que ja sabeu que m'agrada molt. Mireu, pintaré pedres o potser petxines. Go to the cinema and eat popcorn. Ei, aquest estiu canteu moltes cançons i apreneu-ne moltes de noves. Que tingueu un gran estiu. Adeu! Aquest estiu, que els llibres ens acompanyin. Jo ja tinc els meus preparats. Bon estiu! Busqueu un lloc molt xulo, que us agradi molt, per gaudir de les vistes i fer una foto guapa, d'aquestes de postal. Mireu, com aquesta. Les flors de l'esperança de creure en tu. Hola, nois i noies! Si podeu aquest estiu, us recomano que sortiu amb la vostra bicicleta per la natura. Un petó! Ei, nois i noies, aquest estiu feu guerres d'aigua, passeu-vos-ho superbé. Jugueu! Adeu, bon estiu! Mua! He imaginat que tu també... L'estiu aprofitaré per caminar per la muntanya, per fer excursions, mirar floretes, animals, escoltar el so del riu. Us recomano que vosaltres també ho feu. Us ho recomano, us ho passareu molt bé. Aquest estiu penso fer moltes bombolles de sabó. Us animeu? El que no creu en si